per haver vingut en un temps com el que tenim, un horatge tan dolent que la veritat és que no invitava a eixir de casa sinó més prompte a quedar-se. Veig algunes cares noves, simplement dir-vos que així no és per a les oracions per al nou papa, si venim a una altra cosa. Una organització com la nostra, Compromís, ha de fer com normalment se diu que fan les persones que no són molt agraciades físicament, típic que diu que és lleig però simpàtic. Nosaltres la nostra virtut ha de ser justament això, la de ser simpàtics, la de tindre proximitat, la de ser pròxims a la ciutadania i compartir i rebre també. Ha d'haver un procés de comunicació bidireccional entre la ciutadania i l'organització i en aquest procés estem en Compromís. Després parlaré que en aquests dies s'estan constituint assemblees a tots els pobles, assemblees de Compromís, on Compromís deixa de ser una coalició electoral per a ser una organització política amb afiliats propis, afiliats que no volen acostar-se simplement al bloc o a iniciativa, sinó que se volen incorporar a un nou projecte que creiem que representa molt millor una bona part de la societat valenciana que fins ara no trobava un instrument al que adherir-se i on trobar-se representats. Hem sigut de sempre la referència en el valencianisme polític, fa temps que som la tercera força i des de les últimes eleccions, tant a nivell municipal, autonòmic i estatal, aquesta situació no ens la pot discutir ningú, de fet és indiscutida. Som la tercera força municipal al País Valencià i en bones perspectives. Les Corts Valencianes ja han deixat de ser un reflex desdibuixat de la societat valenciana on semblava que tant el PP com el PSOE es dedicaven a discutir i eren més prompte una parella en un procés sense fi de separació. Ara hi ha altres veus. Des d'ací vull donar les gràcies als nostres representants de Compromís, a les Corts Valencianes, Morera, Mònica Oltra, Mireia Mollà, Panyella, Fran Ferri i Juan Ponce. Gràcies des d'ací a ells. A Foios ja fa temps que som la tercera força municipal i estic en condicions de dir-vos que estem disputant el protagonisme o estem disputant, diríem, aquest espai de força valenciana i progressista, valencianista i progressista, on se situa una bona part de la societat que, com he dit abans, no tenien fins ara un espill on reflectir-se i a una formació política a la que adherir-se. A Madrid, al Congrés dels Diputats, ha sigut alcalde de Sueca, per tant, la política de proximitat, que és la proximitat, el contacte amb el ciutadà, té ben present, coneix, és la primera cosa que ha mamat. Abans de donar el salt a la política en gran, que és la política que se fa als parlaments, en aquest cas al Parlament de Madrid. Tots heu tingut ocasió d'escoltar-lo en un o altre format. En aquest cas, l'últim va ser el debat de l'estat de la nació. Jo no el vaig veure aquest mateix dia, després sí que he vist algun vídeo de la seva intervenció, però l'endemà, en Onda Cero, que tinc el mal costum d'escoltar massa sovint, vaig escoltar a Herrera, que parlava directament del senyor Baldoví. Això no té preu. L'impacte que suposa que el senyor Herrera parli de Joan Baldoví i els altres els nomeni com a partits PNB, Esquerra Republicana i el senyor Baldoví, textualment. Per a mi és una satisfacció i aquest dia no em vaig afectar perquè no podia de l'emoció. Gràcies. Ara donem pas a Joan i després s'obrirà perquè el format que s'ha buscat ha sigut, tinc una pregunta per a Baldoví. Pregunta-li a Baldoví. Les vostres mans estan. Gràcies.
no el coneixia, però en esta l'àvia segur que serà el vereduc de l'alcalde Ignés Garcia. Com em digueren a mi? A mi em van nomenar com a, no sé quantos, azote. A mi em van nomenar com a azote al gobierno. Bé, gràcies per vindre en este dia, que jo no diria un mal dia. Per als valencians, el dia que plou, per a mi és festa. Jo crec que els horts ho necessitaven, la terra ho necessitava i per tant benvinguda sigui la pluja al nostre país. I avui, si més no, per així l'horta està caient de coneixement. Allà a la Ribera ha pedregat, perquè m'han dit que ha pedregat i ha fet alguna cosa. Ser diputat té coses bones i una de les coses bones que té és que el permet rodar d'ací per allà. Jo fa un momentet que havia acabat de baixar el tren a València, he anat a casa les meves filles a agarrar el meu cotxe que tenien elles i vindre per aquí. I amb això de ser diputat estic coneixent una comarca que no coneixia. Jo, més enllà del Puig, que vaig des que tenia 19 anys o 18 anys, no havia anat i això està permetent-me conèixer els pobles de l'Horta Nord. Concretament de Foix no havia estat mai. Coneixia gent de Foix però no havia estat mai. I la veritat és que venim per aquesta carretera i dic, collons, i si tots els pobles no els Follos? I quan estaran Follos? No havia estudiat, dic, està al costat de Meliana. Bé, una de les coses bones és conèixer el teu país. Avui estic així, demà estaré a Callosa d'en Sarrià, i conèixer gent nova i reconèixer gent amb la qual compartís aquest projecte molt de temps. Concretament, allà tinc a Rafa Àngel, amb el qual, amb ell i en son pare, quan érem 4 i a la Punta Or, ja estàvem en aquest projecte, i per això m'alegra